Estem aquí els empleats públics de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic per reclamar sensibilitat a aquest govern. Sensibilitat amb els seus empleats que han demostrat la seva vocació i la seva professionalitat a l'hora de rescabalar tot allò que se'ls ha tret. No és possible que una vegada més els treballadors de Catalunya i de la Generalitat de Catalunya surtin penalitzats respecte als de les altres administracions. Ara s'està donant una part de la paga del 2012. Aquí se va retreure 2012, 2013, 2014. S'estan rescabalant jornada, permisos, llicències, vacances, i aquí estan mirant cap a altre cantó. Reclamem al govern sensibilitat, respecte, diàleg i avanç social respecte als seus treballadors.